projecte que us venim a presentar és una mica especial i ens fa molta il·lusió, perquè aquest any hem tingut la sort de tenir una mestra de pràctiques fantàstica que ha portat a terme aquest projecte tan interessant i, a més, s'ha atrevit a venir-la a presentar aquí, amb vosaltres. I ens fa moltíssima il·lusió. Jo penso que és una engegada com a mestra molt bona i molt fantàstica. Us demano un aplaudiment per la Sílvia, que és una mestra. Bon dia, ara us explicarem. Som de Sant Julià, som la classe de P5, som l'escola Bellpuig i ara us explicarem què ens va passar. Un dia es van enviar una capseta amb un sobre que posava que era un noi que volia venir a la nostra classe i va dir que si li podíem ajudar i vam dir que sí. Va, sí, està gravant ara. Hola, amics. Molt bé, heu endevinat, visc a la biblioteca. L'Otto ens va donar una pista que vivia envoltat d'igues i vam pensar que vivia a la biblioteca. Vam pactar fer-li un mapa al camí la coca, ho pega i vam patar en la coca. Com ho podem ajudar? En un mapa on em pegues i el camí la coca. Posar pedres al terra. O fer un camí. O posar cinta adhesiva. O fer un mapa. Que vam decidir fer un camí amb cordes i que volíem fer arribar a la classe, però al final vam decidir que no. Quan venen els de... No, però ja veurem. Els de P3, home, però una cosa, és interessant això que diu l'Eloi. Mireu, nois, l'Eloi està dient, i si quan venen els de P3 ens treuen la corda, o els grans? Clar, què passaria? Els grans passen un treball. Clar, què passaria amb això? Això li podem deixar, l'Otto? Així tal qual? No? Ah, mira, doncs m'agrada molt aquesta reflexió. I vam pensar que no. I llavors vam pensar a fer un mapa. Cada nen va fer un mapa i el vam votar. I ens va arribar un altre cop la capseta i deia m'he perdut. I el vam tornar i com que ens va dir m'he perdut, vam anar-ho a revisar i ens va portar al mig del pati dels grans. I ara tenim de fer. He d'anar cap allà? No, he d'anar cap allà, sí, cap allà. Si he d'anar, he d'anar cap allà, cap allà, cap allà, cap allà, cap allà. Sí, has dit, home? Cap on ara? Cap allà. I ara ja hauríem de seguir. Ja hem arribat. Nois, som a la classe de P5, segons l'Oriol.
Llavors vam decidir fer mapa en grup cooperatiu i aquell que està fet en taronja és el que va guanyar i abans d'enviar-lo el vam anar a revisar i el portaria a la classe de P5. Ho hem aconseguit! L'Otto va arribar a la classe. El temps són governs. Vam aprendre a llegir els